Fet tal dia com avui, de fa exactament 2 anys, sabíem en directe la sentència del procés. Lídia, em perdoneu, ja tenim la informació oficial. Som-hi. El Tribunal Suprem ha condemnat a Oriol Junqueras a 13 anys de presó i 13 d'inhabilitació, a Raül Romeva, Jordi Turull i Dolors Bassa a les penes de 12 anys de presó i 12 d'inhabilitació absoluta. Carme Forcadell, penes d'11 anys i 6 mesos de presó. Joaquim Forn i Josep Rull a les penes de 10 anys i 6 mesos de presó. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart a les penes de 9 anys de presó i 9 anys d'inhabilitació absoluta. Así que no cabe más reacción que el respeto y el acatamiento del fallo. Me refiero a su cumplimiento íntegro. Rebutgem aquestes sentències per injustes i antidemocràtiques, per formar part d'un judici polític i d'una causa general contra el dret a l'autodeterminació de Catalunya i a l'independentisme. Jordi Sánchez, bon dia. Hola, molt bon dia. Vostè ja feia 2 anys que era en presó preventiva quan va saber que el condemnaven a 9 anys de presó i 9 més d'inhabilitació. No sé si té clar aquest moment que ara recordàvem, no? És a dir, vostè com ho va saber? Eren a la presó? Lògicament érem a la presó i jo ho vaig saber, com tots els telespectadors de Televisió de Catalunya, a través vostre. Jo estava en aquell moment a la cel·la. Havien vingut els advocats, ens havien cridat per baixar a estar amb ells, en previsió de que al llarg del dematí vindrien els agents del Suprem a comunicar-nos la sentència. Per tant, abans va ser la Marta Viladot des de les portes del Suprem que la gent. Sí, una vegada més ens vam assabentar de decisions del Tribunal Suprem per filtracions i no per la comunicació personal, que és com preveu la regulació. I realment escoltar els 100 anys de sentència per la gent que estàvem a la presó, doncs és d'aquelles coses que no s'obliden. Aquells dies hi va haver moltes protestes al carrer, algunes de ben pacífiques, d'altres van derivar en aldarulls importants. No hi va haver una resposta política unànime dels partits independentistes. Jo recordo, i a més en van parlar amb vostè en alguna entrevista a la presó, que ho vivien amb una certa angúnia tot plegat, el carrer, la manca d'unanimitat política, sobretot això, com ha sedimentat també, senyor Sánchez? Ho vam viure, sobretot la manca d'una reacció política institucional del Parlament, en frustració. Vam trigar unes quantes setmanes a tenir una posició del Parlament de Catalunya, una cosa bastant incomprensible, i sobretot el que després ens va donar molta energia va ser veure les grans mobilitzacions, especialment el que van ser les marxes que van mobilitzar centenars de milers de persones arreu del país i les grans mobilitzacions que es van produir sobretot a l'aeroport i altres indrets del país. Vostè en aquells moments era a la presó com a responsable de l'ANC. Efectivament, jo vaig entrar a la presó i de fet estic condemnat en la qualitat d'haver exercit la presidència de l'Assemblea i d'haver, i ho diu obertament la sentència, organitzat i mobilitzat centenars de milers de persones durant tot un període llarg de temps. Segurament les mobilitzacions arran de la sentència han estat les darreres mobilitzacions realment massives i amb una certa unitat, com a mínim, al carrer de l'independentisme, senyor Sánchez. No, aquest 11 de setembre vàrem veure una mobilització impressionant de centenars de milers de persones. Hi ha hagut el període Covid, no podem obviar la pandèmia, i jo estic absolutament convençut que la musculatura que l'independentisme ha mostrat durant tant de temps es manté, probablement es manté en aquests moments a l'expectativa que es produeixin noves oportunitats, noves necessitats de mobilització. Les necessitats hi són, però que la gent les ha de visibilitzar i les institucions i les formacions polítiques, en aquest cas, les hem de poder materialitzar. Ara anirem al present. Deixi'm preguntar-li també pel seu futur, no? Concretament, fins i tot polític i personal, perquè 2 anys després d'aquesta sentència han arribat els indults, que no han extingit les penes d'inhabilitació. Vostè està inhabilitat per càrrec públic fins al 3 d'octubre del 2026. Podríem dir que queden allò 3 anys justos. Té al cap presentar-se a les primeres eleccions que es convoquin després d'aquesta data, senyor Sánchez? No, no forma part en aquests moments de les meves preocupacions. Crec que en aquests moments jo tinc una responsabilitat al capdavant de Junts per Catalunya. La vaig tenir ja estant a la presó, l'estic exercint en aquests moments amb aquesta llibertat condicionada per un indult,
però que no ens acaba, en el meu cas, limitant ni en la manera d'actuar, ni en la manera de pensar, ni en la manera d'expressar el que ha de ser el desig de la concreció de la independència. I jo estic absolutament centrat en reforçar el projecte de Junts. No forma part del meu horitzó altra cosa que la responsabilitat de fer gran el projecte, encara en aquest cas hi ha unes eleccions el 2023, i sobretot permetre avançar en la construcció d'una unitat estratègica per recuperar alguns dels moments que hem viscut i poder culminar amb èxit el que la tardor del 2017 no vàrem poder fer. Recuperar unitat estratègica vol dir que ara no n'hi ha, eh? Ara no hi ha unitat estratègica. Això, no crec que això sigui, no?, un titular. Això s'ha assumit, conegut, no hi és. Però és veritat que, a diferència d'altres èpoques, en aquests moments hi ha una comunicació fluida entre les formacions polítiques i associatives de l'independentisme i crec que estem avançant en la bona direcció. No hi ha unitat estratègica, tot i formar part dels dos partits, Junts i Esquerra, del govern. Ara anirem. Però deixi'm, justament, li preguntava, no?, pel fet que vostès estan indultats, però no desinhabilitats, per entendre'ns, i avui, sobre possibles indults o solucions personals, el president Puigdemont publica un article al diari El Punt, que m'agradaria, ja que vostè és aquí, que el comentéssim, no? Diu que no busca cap indult anticipat ni creu que aquesta opció aporti cap solució al conflicte. Ho resumeix amb una frase de "no m'arregleu res", no?, d'una manera així molt, molt gràfica. Per què el que ha estat útil per vostè i la resta d'empresonats no ho pot ser pel president Puigdemont? Bé, és que no ha estat útil ni per mi ni per la resta d'empresonats. El nostre objectiu era, per descomptat, la llibertat, i com també ho és la del president Puigdemont, poder circular lliurement i retornar al seu país sense risc de ser empresonat. Però el que diu el president Puigdemont, i el que també vàrem dir alguns de nosaltres, no demanarem l'indult, no vàrem demanar l'indult. De fet, jo no he recorregut ni m'he personat a les demandes de suspensió de l'indult que hi ha hagut. Per què? Perquè l'indult, que òbviament a mi em genera una situació de més comoditat que estar tancat en una presó, no resol el conflicte polític. No aporta solucions concretes. I crec que aquesta és la reflexió que fa el president Puigdemont en aquest article i que jo no només comparteixo, sinó que és el relat, el discurs que hem vingut fent. Cal decisió valenta. I si realment el govern espanyol vol fer gestos com va fer amb nosaltres, el que li demanem és que el faci col·lectivament i que, per exemple, tants costos té un indult com promulgar una llei d'amnistia i poder acabar amb tota la repressió com a primer pas per realment situar una condició d'igualtat per poder abordar la solució al conflicte polític. En aquest article, Carles Puigdemont fa una defensa de tota l'estratègia de l'exili, demana respecte, el demana també, diu, el meu govern, no?, el govern català, per si ha tingut la temptació d'incloure una sortida personal en les converses amb el govern espanyol. Per tant, entenc que vostè no és partidari de buscar una solució personal per president Puigdemont, per la resta d'exiliats, a través del diàleg amb l'Estat? És que les solucions personals no són els que van originar el conflicte. No varen fer l'1 d'octubre per buscar una solució personal. I, de fet, si ara anéssim a l'hemeroteca, trobaríem que, insisteixo, aquest mateix relat, aquest mateix article, aquestes mateixes paraules del president Puigdemont són les que, amb l'accent diferent que cadascú tenim, les que alguns de nosaltres, entre ells jo, vàrem dir quan tota aquesta rumorologia sobre l'indult estava sobre la taula. Jo mai vaig demanar l'indult. És més, vaig demanar a persones que es van oferir a presentar l'indult que no ho fessin. Per què? Perquè sabem que hi ha la temptació, a través de l'indult, de posar aigua al vi, a la imatge que l'Estat espanyol ha donat a Europa. I si al final Europa veu que l'actuació de l'Estat espanyol ha vulnerat drets, ha conculcat espais guanyats en altres països democràtics de llibertats. Probablement això també ens ajudarà a situar el conflicte polític. Jo estic convençut que en el nostre cas, la gent que estàvem a la presó, l'indult es va accelerar gràcies al que se sabia que succeiria al Consell d'Europa, a l'Assemblea Parlamentària Europea, que va plantejar una crítica molt, molt
contundent aprovada per una amplíssima majoria, malgrat els esforços del PSOE i del Partit Popular de que no fos així, on li demanava al govern espanyol i a l'estat espanyol que modifiqués i que rectifiqués tot allò que havia fet des de la tardor del 2017. I el govern espanyol, coneixedor d'aquest informe, perquè s'estava cuinant des de feia molts mesos, s'hi convençut que va accelerar els indults per alleugerir d'alguna manera la pressió que Europa ja li començava a posar sobre la taula. I aquesta pressió no val també per la situació de l'exili i, per tant, fent cas, seguint la seva línia, mirant d'anticipar-se al que deia aquest informe no vinculant del Consell d'Europa en aquesta línia, no caldria buscar també una solució per l'exili? No, en tot cas el que cal buscar és una solució al conflicte polític. Com acabem però aquest informe, senyor Sánchez, parlava de la reforma dels delictes de sedició i rebel·lió, parlava de que decaiguessin les causes d'alguns dels líders perseguits. Sí. Això no seria un indult anticipat? Per això el que no hem de fer és nosaltres, que és el que diu el president Puigdemont, posar-ho sobre la taula com a element de negociació. Crec que una negociació que busca resoldre el conflicte polític no ha de tenir mai sobre la taula la solució a situacions personals. I això és el que diu el president Puigdemont i el que diem nosaltres. I, de fet, el nostre indult de la gent que vam estar a la presó arriba per una pressió, en aquest cas, del Consell d'Europa i també pel convenciment de que, més d'hora que tard, el Tribunal Europeu de Drets Humans sentenciarà contra el Regne d'Espanya a favor de, en aquest cas, de les persones que hem demandat a l'Estat. En aquell moment l'Estat espanyol no volia tenir ja persones a la presó i per això accelera els indults. I com s'imagina que això es pot traduir per la situació de l'exili? És a dir, com aquesta mateixa pressió que vostè diu que va sentir el govern espanyol es pot traduir en una solució per l'exili? Doncs en el convenciment que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea dictaminarà, com ja ha passat en altres tribunals d'àmbit estatal europeu, a favor, en aquest cas, del president Puigdemont, de la seva immunitat i de la necessitat de protegir la seva lliure circulació. Ha succeït a Alemanya, ha succeït a Bèlgica, ara ha succeït a Itàlia, va succeir amb la Clara Ponsatí en part o parcialment a Escòcia, i per tant nosaltres el que visibilitzem és que en un termini d'un, dos anys, tres anys, començaran a caure sentències europees de diversos organismes, des del Tribunal de Justícia de la Unió Europea fins al Tribunal Europeu de Drets Humans, que reforçaran una posició de protecció d'uns drets que han estat conculcats. I aleshores el que caldrà és que aquests propis tribunals emplacin a la Unió Europea a que obligui, com ja va obligar a Polònia o a Hongria, a complir unes sentències i, per tant, que el president Carles Puigdemont, acompanyat del senyor Comín i també de la senyora Ponsatí i esperem també del conseller Lluís Puig, puguin retornar lliurement, puguin trepitjar el seu país, és a dir, Catalunya, sense risc de ser empresonats. Aquesta és l'esperança i el convenciment de que finalment el que havíem dit fa temps i tantes vegades havíem repetit, a Europa els tribunals acabaran donant la raó el que plantejàvem de la denúncia de la vulneració que de manera sistemàtica els tribunals espanyols han comès contra nosaltres. Senyor Sánchez, ajudi'ns a interpretar una frase concreta d'aquest article. Diu el president Puigdemont: algú ha dit que he de formar part de la solució al conflicte, però els que ho diuen temo que volen dir una altra cosa. A aquestes alçades ja ens coneixem. Sí, que el problema, el conflicte, no és Carles Puigdemont. El conflicte és autodeterminació. El conflicte és com exercim el dret a l'autodeterminació. Per tant, fer creure que la sortida nostra de la presó o la sortida o el retorn de les persones que avui estan a l'exili, la Marta Rovira, l'Anna Gabriel, el president Puigdemont i la resta de membres del govern, ja ha resolt el conflicte polític, és una imatge equivocada, errònia. Nosaltres no vàrem fer l'1 d'octubre, nosaltres no vàrem impulsar les mobilitzacions per guanyar la independència i el dret a votar, perquè al cap de 3, 4, 5, 6 anys s'indultés o es permetés sortir de la presó o retornar de l'exili a la gent que el propi estat espanyol, vulnerant les pròpies regulacions protectores de dret europeu, varen cometre contra nosaltres. Seria un error, seria una gran estupidesa que creguéssim que tot el conflicte que tenim plantejat
es resol amb la nostra sortida de la presó o el retorn dels exiliats. Això és el que vol dir la frase del president Puigdemont. Després diu que si algú creu que ell ha de formar part de la solució, ho pot fer des de la seva vida a l'exili. S'està proposant com a part de la delegació de Junts a la taula de diàleg el president Puigdemont? No ho crec. Vaja, ahir vaig tenir diverses converses amb ell i vam parlar de l'article. Per això m'imagino, dic, ajudi'ns a... No estem en aquest escenari, en qualsevol cas... Però ho diu, tal qual l'he llegit jo, Sí, però si algú creu que ell ha de formar part de la solució, ho pot fer des de la seva vida a l'exili. Evidentment, però és que per això no passa per la taula de negociació. Vull dir, jo crec que això és una derivada doncs que es passa? Podria interpretar, però no passa. Doncs per on passa? Passa per constatar i que se'ns mostri realment la voluntat clara de negociar i d'abordar el conflicte. Clar, el que ens està dient aquí el president Puigdemont és, escolti'm, jo tinc una adreça i una residència perfectament coneguda per tothom. No he fugit mai, contràriament als relats que fan a l'estat espanyol de la justícia. I, per tant, si algú té ganes, en tant que president legítim, de president a l'exili, de líder de tot un espai que va molt més enllà d'una organització política, abordar amb mi, diu el president Puigdemont, com hem de resoldre el conflicte, doncs, escolti'm, només falta que posi el número de telèfon i que em truquin. Per tant, s'està oferint a negociar. Sí, però no a la taula de negociació. I no s'està oferint, està dient el que sempre he dit. Nosaltres, parlar-ne absolutament, però no de sortides o de qüestions personals, que és el que l'Estat ens vol portar, sinó de sortides del conflicte polític. Per què li consta que l'Estat els vol portar a una sortida de solució personal? Perquè és l'única cosa que ha fet i perquè creu que així desmobilitza la ciutadania, que va quedar certament impactada per la repressió i per l'empresonament i l'exili que va cometre contra tots nosaltres. Clar, com que de moment Junts no és aquesta taula de negociació, la pregunta és si a vostè els hi consta que això que ara vostè diu forma part d'aquesta taula de negociació. Bé, no hi som perquè no ens van voler, no hi som perquè ens van vetar, no hi som perquè els que diuen que volen dialogar no accepten amb qui dialogar. Per tant, és una mica un contrasentit, és un oxímoron. Sí, però si vostè tem que aquest sigui el plan del govern espanyol perquè creu que, a més, desincentiva, desmobilitza o perjudica la causa independentista, és perquè a vostè li consta que això està en aquesta taula de negociació? No, a mi no em consta, però no cal estar present en una reunió per saber i analitzar quines són les actuacions i les determinacions del govern espanyol. Per tant, crec que en aquest sentit és molt evident que ells, per les pròpies expressions del Pedro Sánchez i fins i tot la justificació, en el nostre cas, de l'indult, ells creuen que un cop ja ens han castigat amb quasi 4 anys de presó, amb sentències desproporcionades, absolutament injustificades, ara, aixecant el peu de l'accelerador de manera individual, resolen el conflicte. I nosaltres el que els diem és, escolti'm, evidentment, aquest conflicte de la repressió l'han de resoldre. La nostra proposta no era l'indult, és l'amnistia. Però, tot i així, el problema de fons, el repte gran que hi ha, quin és? El conflicte polític. I el conflicte polític passa per com materialitzem l'exercici efectiu del dret a l'autodeterminació. Perquè, si no, la solució personal que estem parlant en aquests moments ens serveix personalment a les nostres famílies i, òbviament, jo prefereixo estar en llibertat que tancat en una presó, però no resol el conflicte. Per tant, ens tornarà a emergir en qualsevol moment el conflicte perquè nosaltres no hem renunciat com a país, ni tampoc individualment, a conquerir la normalitat de ser un estat en forma de república en el marc d'una Europa... Clar, però aquesta amnistia i autodeterminació, que entenc que això, com a mínim, Esquerra, que és el partit que ara mateix sí que està assegut en aquesta taula, és també el seu punt de partida, entenc que el seu també, el de Junts... Sí, és el que en aquests moments tenim acordat de poder abordar des de la part catalana en aquesta taula de negociació. Clar, si no s'hi va a aquesta taula catalana, ara entrarem en la delegació, que és on va haver-hi la fricció, on s'ha de negociar, si no? Bé, és que no sabem si hi ha voluntat de negociar per part de l'Estat espanyol. I ells ens ho han dit obertament. És a dir, crec que no han pogut ser més clars. A l'Estat espanyol i al govern espanyol el podrem criticar amb moltes coses, però li cal reconèixer que en aquest punt han estat transparents, ni amnistia ni autodeterminació. I aquesta taula de diàleg servirà per un reencontre, el reencuentro famós de Pedro Sánchez, que bàsicament passa per inversions
que, també que sigui dit de passada, pacten avui i suspenen al cap de 15 dies, com la de l'aeroport, no? Per tant, el problema no és la voluntat nostra, i també d'Esquerra Republicana, de poder abordar, i també de la CUP, i també d'Òmnium i de l'Assemblea, de poder abordar els grans temes d'un referèndum d'autodeterminació pel país, sinó si a l'altre costat hi ha algú amb ganes de fer-ho. I el que nosaltres diem d'una manera molt clara és que no hem de confondre la voluntat de negociació que tenim com a demòcrates amb aquesta taula que tant de bo funcioni, però que tots els indicadors que ens estan arribant és que no té gaire recorregut, perquè l'altra part més aviat la ridiculitza, la menys té, i fins i tot danya la imatge institucional del president i del govern de Catalunya amb gestos com el que va tenir el senyor Pedro Sánchez de jugar si venia o no venia fins a l'últim minut, de quan va estar aquí en el Palau tot el seu equip anunciant que no es reuniria i que no participaria de la taula, i quan la taula va començar a treballar, ell de manera ostensible se'n va anar a fer un cafè de manera pública perquè s'evidencia que ell no estava en aquella taula més enllà de les quatre fotos que van treure. Senyor Sánchez, vostès continuen mantenint la seva proposta de delegació, que la formava el vicepresident Puigneró, Míriam Nogueras, Jordi Turull i vostè mateix? Efectivament, aquesta és la proposta de Junts per Catalunya. Aquí no hi ha hagut cap canvi? Aquí no hi ha hagut cap canvi i no hi haurà cap canvi, perquè creiem que... Per tant, vostès poden arribar a renunciar a seure a aquesta taula si no s'accepta aquesta delegació, eh? Bé, nosaltres no renunciem. Nosaltres vam dir aquest projecte d'aquesta taula creiem que no és el millor camí perquè no hi ha les condicions, perquè no veiem cap evidència i perquè el naixement de la taula ja va ser certament estrany, condicionat a una investidura entre dues formacions polítiques sense un acord previ i una voluntat i una exploració profunda de fins on podia arribar el diàleg i la negociació. Però aquesta taula ja ve de l'anterior legislatura, senyor Sánchez. I el que li estic dient, crec que ho trobaríem en qualsevol hemeroteca, no només de la meva persona, sinó de qualsevol altra persona de Junts. Bueno, el president Torra hi va anar. Sí, però i ara nosaltres també hi volem anar-hi, però no ens hi deixen. La pregunta és per què fa el febrer del 2020 el president Torra va encapçalar una delegació amb l'escepticisme que avui també tenim nosaltres, de 8 persones, acompanyades 4 d'elles que no eren del govern, i ara això no ho podem fer. Si això no és un pas enrere, si això no és un retrocés, si això no és una manca de respecte del govern espanyol cap a una decisió que ha de ser sobirana de quins són els interlocutors, que algú m'ho expliqui. Però la decisió és del govern espanyol o és del president aragonès que els demana... És el govern espanyol. ...expressament que siguin consellers de govern i que sigui una taula entre governs. Això no està pactat. Hi ha l'acord de legislatura, que a més el vam tancar amb el que aleshores era vicepresident aragonès i jo mateix. Allà s'explicita molt clarament un acord que és reemprendre la taula de diàleg, i reemprendre vol dir que agafes el fil on te'l vas deixar, i on te'l vas deixar era que les delegacions no eren de govern. Sap que en aquest tema hi ha allò, la paraula de l'un contra la de l'altre, perquè aquests dies hem estat... Jo no parlo de paraules, parlo de documents, del que és públic i notori. I sempre he dit, és veritat que aquest estiu el president Aragonès em va dir crec que estaria bé que les delegacions fossin governamentals exclusivament. I la nostra resposta, no al setembre, sinó a mitjans d'agost, va ser no ho veiem clar, i de fet hi ha comunicacions on ja li diem obertament a finals d'agost o començament de setembre, ara no recordo la data, però és igual, no ve de 4 dies, que la nostra no seria probablement una delegació exclusivament de govern. Per tant, això està igual que estava, senyor Sánchez. Per tant, si no hi ha canvi de la delegació, a la propera reunió, que no sé si vostè té idea de quan es pot fer... Vostès continuaran sense ser-hi. Nosaltres, si no se'ns convida amb les condicions que nosaltres creiem que ha de ser, que és amb la delegació que tu vulguis aportar, és com diuen, vine a casa, i quan tu vas amb la família et diuen, no, però és que no ens agrada aquesta família, porta'n una altra. Home, si et conviden a participar en un espai de diàleg i de negociació, el normal és que respectin d'entrada les persones que, en aquest cas, Junts per Catalunya, ha decidit que representen aquest espai. És a dir, com se sustenta un govern? El president Aragonès ha dit, per mi, un dels nuclis del moll de l'os de la legislatura és aquesta taula de diàleg, i vull que sigui una taula entre governs. I el soci d'Esquerra diu, no, jo presento la meva pròpia delegació i més de governs. Doncs això el president Aragonès ho hauria hagut de manifestar en el moment que vam fer l'acord de legislatura, i no ho va manifestar. I això no posa en crisi aquest govern, senyor Sánchez? No posa en crisi en aquest govern perquè, finalment, aquesta taula de negociació tindrà el recorregut que tindrà. Ja ho veurem, i m'agradarà parlar-ne d'aquí 6 mesos o d'aquí 12 mesos, on el president del govern espanyol ja va advertir
És a dir, va fer un gest de màgia on una taula on el seu interlocutor principal, el president Aragonès, tenia acordat amb el soci de legislatura, la CUP, un recorregut d'un o dos anys, com a màxim, on tenia acordat amb nosaltres la represa i que buscaríem la formació de la delegació perquè representés al màxim a l'independentisme i a la societat del 80% que vol l'autodeterminació. Doncs el president espanyol, a casa del president de la Generalitat, el Palau de la plaça Sant Jaume, té, diguéssim, l'atreviment de comunicar que per seva decisió la taula ja no té ni terminis, ni té urgència, i per tant passa a ser un ens indefinit i veurem quin recorregut té. I sabem que darrere d'aquelles paraules el que hi havia era la manca de determinació del govern espanyol de resoldre el conflicte. Però això també va ser assumit per Esquerra, senyor Sánchez. I vostès estan al govern amb Esquerra. D'acord, però nosaltres sempre hem dit, nosaltres, del document de legislatura, la taula de negociació deu ocupar una pàgina, com a molt, una pàgina i mitja. No així el tema del conflicte. Per tant, és una part important, sí, sobretot la taula és important, perquè Esquerra Republicana ens ho va plantejar i nosaltres ho vàrem acceptar. I vàrem tancar un acord. I jo ja sé que en aquest país els acords muten, però nosaltres creiem que no hi ha cap motiu perquè l'acord que vam arribar el mes de maig, el president Aragonès i jo mateix, ara hagi de mutar per pressió del govern espanyol. Sobre la taula, les coses estan així. En el debat de política general, Esquerra i Junts van votar separats en 14 propostes de resolució. Serà molt esperar, no?, que vagin junts en la negociació dels pressupostos al Congrés dels Diputats? Bé, serà molt esperar, però nosaltres ho continuem esperant perquè creiem que és la millor manera de poder-ho plantejar. Votaran una esmena a la totalitat als comptes que hi vam... la primera presentació de comptes que hi vam conèixer? Bé, la presentació que ahir se'ns va fer no ens ha agradat. Ara nosaltres vam tenir ja una reunió amb el govern espanyol. Nosaltres estem esperant poder materialitzar aquesta negociació amb una clara voluntat d'aquests comptes, que són expansius, que, per tant, hi ha una oportunitat per rectificar la mala praxis que el govern espanyol ha tingut sistemàticament amb els ciutadans de Catalunya, amb la manca de pressupostos pels ciutadans, però també amb l'incompliment de l'execució dels pressupostos acordats, les dues coses són rellevants, es pugui rectificar. I nosaltres aquí tenim tres idees bàsiques. La primera, és imprescindible que hi hagi un fons derivat amb el tema de la Covid, centrat en salut, que pugui garantir unes inversions que l'estat espanyol vol deixar de fer i que posaran en risc el sistema de salut públic del nostre país. I això no és una qüestió només de Catalunya, sinó que és una qüestió de tota la resta de l'Estat. Per tant, exigim al govern espanyol un fons Covid o un fons de salut que per Catalunya no hauria de ser inferior a 1.500 o 2.000 milions per poder reforçar el sistema de salut pública, perquè si no, tindrem dificultats. Segona qüestió bàsica. Volem, i ho hem dit diverses vegades, una actitud diferent, concretada de manera diferent a com ho hem fet fins ara, a la gestió dels fons europeus. I una tercera, que és elemental. Quines garanties, quins mecanismes el govern espanyol posa sobre la taula perquè allò que s'acordi s'executi. Acabem de saber, en boca del propi govern, que de lo que es va acordar pel pressupost 2021 només s'ha executat al voltant del 30%, mentre que a Madrid estan per sobre del 45%. Ja n'hi ha prou de que es busquen acords, es fan veure que s'arriben acords, però després no s'acaben mai materialitzant. I pel que fa als comptes de la Generalitat, senyor Sánchez, el conseller Giró va dir que finalment hi anaven al novembre, continua dient que la CUP és el seu soci prioritari, però ahir mateix, escoltant el vicepresident Puigneró sobre l'aeroport, per exemple, i pensant, no?, si la CUP podria estar per aquest camí, semblava una mica difícil de posar d'acord. Si la CUP diu que no a aquests comptes, el vot del PSC els hi val per aprovar-los? Per nosaltres treballem, hem treballat i treballarem per tenir el suport de la majoria del 52%. De fet, fixi's que amb el tema de l'aeroport, que és una qüestió de model de debat sobre el desenvolupament del país i les necessitats econòmiques i de les infraestructures que requerim, no té implicacions pressupostàries. Per tant, aquest debat no hauria d'entrar
en el debat de pressupostos. Crec que hi ha hagut un esforç per part del conseller Giró, i em consta d'una manera molt, molt intensa, de buscar tots aquells elements que han estat recollits en els acords de legislatura entre Esquerra i Junts i entre Esquerra i la CUP, en totes les converses, perquè els pressupostos del 2022 puguin tirar endavant. I crec que hi hauran les evidències de que allò que va quedar signat en els acords de legislatura a finals de la primavera d'enguany, que va permetre l'elecció del president Aragonès, es traduiran en el pressupost. Que després hi ha diferències de model de societat? Sí. És a dir, que ja sabem, la CUP, amb tota la seva legitimitat, igual que Junts per Catalunya amb la seva, diferim en com hem de fer una infraestructura tan important que gestiona el trànsit aeri. Ells creuen que hem d'anar cap a un model de decreixement, per tant, d'anar abandonant aquestes infraestructures, i nosaltres creiem que, respectant en la seva totalitat els entorns naturals i protegits, Catalunya no pot renunciar a tenir un aeroport de primera divisió com la té qualsevol país i qualsevol capital de qualsevol país. En tot cas, li faig la pregunta diferent. És a dir, el país es pot permetre prorrogar uns pressupostos? No, seria un error. I nosaltres no treballem en cap cas amb aquesta hipòtesi. Creiem que una pròrroga pressupostària seria un mal servei en el país, i crec que l'obligació, en aquest cas del conseller Giró, també per descomptat de tot el govern, començant pel president i el seu vicepresident, per el compromís de Junts, és que Catalunya disposi de pressupostos. Els necessitem, sortim d'una situació econòmica molt complicada, hi ha noves oportunitats, i aquests pressupostos han de permetre materialitzar, diguéssim, aquesta embranzida que el sector públic necessita i que el país necessita que el sector públic lideri. En polítiques socials, efectivament, incloc aquí les sanitàries d'una manera molt específica, però també d'ajuda al sector emprenedor que necessita, d'alguna manera, una pista de sortida per deixar enrere aquest any i mig de pandèmia. Jordi Sánchez, gràcies per passar pels matins. Com dèiem, la tardor sempre és plena d'efemèrides relacionades amb el procés, no? Sobretot de l'any 17, i avui n'hi ha una de molt concreta, aquests 2 anys de la sentència, i el cap de setmana també farà 4 anys que vostè i Jordi Cuixart van entrar a la presó. Gràcies i bon dia. Molt bon dia. Fem una pausa.